La senyalització és un panot creat per al ceramista Toni Comella, en el qual hi consta el nom de la ruta, el nom de la casa, l'arquitecte i l'any de construcció. Anirà ubicat a la vorera davant de les cases i serà una manera de posar en valor el patrimoni. Servirà per a millorar el coneixement de la ruta i per identificar els edificis que en formen part. El que busquem és apropar-lo a la gent des de les escoles, que és on pot sembrar l'amor per l'entorn, des de fent rutes guiades com estem fent els diumenges a partir de les 11, i senyalitzar-lo. Senyalitzar-lo perquè això què ens facilita? Ens facilita que quan tu vas pel carrer i trobes aquest panot, dius, ah, aquí hi ha algo important. En total, han estat 80 edificis senyalitzats pertanyents als municipis de Cardedeu, Figaró-Montmany, Granollers, l'Ametlla del Vallès i la Garriga. Aquesta senyalització ha estat subvencionada per la Diputació de Barcelona. L'acte el va conduir el president del Consorci de Turisme del Vallès Oriental, el senyor Joan Castanyo, acompanyat per els alcaldes dels 5 municipis de la ruta. Van destacar la sostenibilitat del panot i la seva integració amb el paisatge. Calamandavila va ser l'encarregada de concloure la presentació i de convidar els assistents a un petit refrigeri.